Hola, sóc el Pol, tècnic de Can Caralleu, i vull explicar-vos l'activitat de l'Aigua Relax. És una activitat en la que podreu desestressar-vos, relaxar-vos, aprofitar per tenir un moment per vosaltres, sortir de l'estrès del dia a dia. El que fem és estiraments, relaxació, respiració conscient, alliberació articular lliure, tot dirigit per mi mateix. Seguidament fem dinàmiques en parelles, flotacions, dutxa relaxant, massatge. És tot molt agradable, tot amb un fil musical que realment us agradarà, l'aigua calentona, l'aigua de colors. De debò en gaudireu, tindreu un moment per vosaltres per gaudir i us anireu a casa a dormir molt plans, de debò, es gaudeix moltíssim. Us convido a venir a provar-ho.